tal, bon dia? Salvador Sius es passeja avui per l'Alt Camp i ens acosta a Picamoixons i als seus voltants, escenari d'una de les batalles més aferrissades de la Guerra del Francès i que va suposar la derrota de les tropes espanyoles, fet que més o menys commemoren. Al voltant del riu Francolí hi havia força molins fariners, algun, per cert, amb una història una mica negra al darrere. Sigui com sigui, avui dia els que sí que funcionen a ple rendiment són els molins d'oli, que de seguida veurem. Però abans sapiguem a què associen Picamoixons als veterans del poble. El nom de Picamoixons, per la gent d'una certa edat, va associat al ferrocarril. S'estudiava com un nudo ferroviario en aquella època en què tot anava en espanyol. I és que aquí conflueixen, la línia que uneix Barcelona amb Saragossa i Madrid i la que ve de Tarragona i Reus. Per als habitants de Picamoixons, uns 500 aproximadament, les vies i les catenàries formen un paisatge ben habitual. Molts d'ells hi havien jugat de nens borrant les previsibles esbroncades del cap d'estació. El tren sempre ha estat vinculat a Picamoixons, tant perquè quan se van construir les vies, quan se va construir l'estació, doncs molta gent anava a viure aquí a Picamoixons. A part d'això, els nostres avis i els nostres pares, per passar el diumenge o per passar els dies de festa, era normal i costum posar a passejar aquí dalt l'estació i per anar aquí al bar de l'estació. El vell pont de ferro d'estil Eiffel ja fa anys que ha estat substituït per un altre, però d'aquest se'n continua dient el pont de ferro i continua formant part de l'entorn de Picamoixons, un poble que tanmateix amaga altres encants. I d'un pont anem a un altre pont. A les immediacions del pont de Goi hi va tenir lloc l'any 1809 una de les batalles més ferotges de la Guerra del Francès. En aquesta confrontació, l'exèrcit gal, comandat pel general Saint-Cyr, va derrotar l'exèrcit espanyol que estava sota les ordres del general Redins, que va quedar malferit a la batalla i moriria aquella mateixa nit. No va ser pas l'únic. Entre els dos bàndols van sumar unes 2.500 baixes. Però tot i la derrota, els locals van evitar amb la seva resistència una imminent caiguda de Tarragona. Ara, aquí mateix, un monòlit recorda el fet. El monument és petit perquè en realitat el que fa és commemorar la derrota per part de les tropes espanyoles. En canvi, els francesos el tenen inscrit a l'Arc del Triomf de París, on estan inscrites totes les batalles guanyades per ells a Europa. A la ribera del riu Francolí hi havia hagut força molins i ara s'ha preparat una ruta per conèixer-los. Un d'ells és aquest, que té una llegenda una mica tètrica, més ben dit, molt tètrica. En una de les sèquies pròximes, els moliners un bon dia hi van trobar un nen que baixava aigua avall i que ningú no sabia d'on havia sortit. Aquest nen li posa el nom de Claudi, l'adopten, creix amb ells, amb tota la família, i als 16 anys es va barallar amb els seus pares, marxa i es converteix en un dels bandolers més importants de les contrades. Fins a l'extrem que va tornar aquí i va matar tota la seva família. I des de llavors això es coneix també com a molí de Claudi el Moliner. Aquest molí antigament havia estat de farina, però posteriorment el van adaptar com a molí paperer. Acrediten això les finestres de la planta superior on hi devia haver l'assecador. I de molí a molí. Però aquest és el bell mig del poble, i ara es tracta d'un molí d'oli. Dels centres de producció d'oli amb denominació siurana, aquest és l'únic on es fa tot el procés de premsat a la manera artesanal. El resultat és formidable, i això es pot certificar perquè aquí mateix s'encoratja els visitants a buscar-ne proves empíriques. El pa amb oli ens ha donat energies per anar a fer un vol per la veïna Serra de les Guixeres. La voreja un camí cada vegada més freqüentat per caminadors i cicloturistes, amb una excel·lent vista de l'Alt Camp i del Camp de Tarragona. I també és a tocar la vella Torre del Petrol, escenari de diferents batusses a l'època carlista. Tot està força pelat per causa dels incendis forestals, però en canvi l'afaitat permet fixar-se més bé en les formacions geològiques. Grimpant una mica es pot accedir a una colladeta on el panorama canvia considerablement. Tenim la geografia a la mà. El que es veu des d'aquí ja és la comarca veïna, la Conca de Barberà. Una geografia que va descobrint aquí i allà signes de la presència humana, una presència que ve d'èpoques prehistòriques. Aquesta cabana no ve de tan lluny, és una d'aquelles clàssiques cabanes de pedra on els pastors buscaven refugi i un racó per menjar alguns rosegons. A nosaltres, francament, ens ha semblat que podíem viure una mica millor i hem decidit que a l'Alt Camp una jornada com aquesta havia d'acabar amb calçotada. 9 de cada 10 catalans haurien fet el mateix, o no? Doncs res més, ens acomiadem. Ens agradaria que no fos definitivament, però de moment la revista s'acaba. Han estat molts anys i molts programes i el que sí que volem és agrair-los la seva fidelitat. Moltíssimes gràcies, molt bon dia, bon cap de setmana i fins a una altra.